Hola a tots i a totes, benvinguts i benvingudes a l'Espai de Tallers Familiars de l'Etno de València. Jo sóc Mònica i avui m'agradaria fer-vos una proposta, jugar a muixerangues. La muixeranga és una festivitat tradicional valenciana que es tracta d'un conjunt de danses i castells humans. I això és el que em va donar la idea per a fer aquest taller. Perquè clar, abans de jugar hem de fer-se el xoc, així que si vos pareix, vingueu i comencem amb els materials. Utilitzarem materials que tots i totes les que sou un poc artistes segur que tenim a casa. A més, també reutilitzarem rolls de cartó. Per a la primera part del taller utilitzarem aquests materials. Primer de tot, el roll de paper higiènic, que seran els muixaranguers i muixarangueres. Una regla, llapis, un tap d'una botella no molt gran per a fer del cap, una tisora i una goma. En això començarem a fer el taller. Per a la segona part del taller utilitzarem tèmperes de colors, dels colors que ens agradin a cadascú, cola blanca, pincells de diferent grossor, un recipient per a l'aigua, un recipient per a les pintures i un drap per a anar portant les coses. Val, per a començar el taller, el que farem serà agarrar un roll de paper i doblegar-lo. Per a doblegar-lo, simplement hem posat les mans damunt i ja l'hem marcat. I en la tisora apretem un poc en compte per a no trencar-lo i que es quede ben marcat. Vale. Ja el tenim. El cap. El cap l'anem a fer en un tap d'una botella. El centrem més o menys, podem apurar aixina, més o menys que estigui centrat. Podeu mesurar si voleu, encara que no cal. I marquem la línia del cap. Per a dibuixar la silueta hem de mesurar de dalt cap a baix 3 cm menys els 3 mm per a tallar per ací. Després d'ací cap a baix 2 cm i mig. I de baix cap a dalt, 2 cm. Igualment, així. Aquesta línia la unim i aquesta línia la unim. Per a trobar aquest punt, hem de marcar el mig i tirar un i mig cap a la dreta i un i mig cap a l'esquerra. I d'ahir a ahir marquem el que seran les cames. I d'aquesta manera ja tenim tota la silueta feta. Això que està marcat així serà el que es buide. Després, per a fer les línies que encaixen, que seran les línies que retallem per a encaixar uns muixaranguers i muixaranguedes en altres, quan posem així el regle que media 2,5, medirem un centímetre en un mil·límetre i de baix cap a dalt un centímetre en un mil·límetre. Igualment, d'ací i d'ací. Així mesurarem la meitat i li donarem 2 mil·límetres cap a un costat i 2 mil·límetres cap a un costat. I mesurarem així també per a que les línies queden rectes. D'ací a ací va un i mig i d'ací a ací va un i mig. I d'ahir també un i mig. Aleshores, una vegada buidem tot això que hem de retallar, ens quedarà la silueta ja retallada. En aquesta silueta podem començar el procés de doblegar tots els cartons i posar-lo com a plantilla. I així ja tindrem tots els muixaranguers i muixarangueres fetes. Estos són els tres passos. I ara ve el millor de tot, a pintar. Donarem una primera capa i la deixarem secar. Després una segona capa per a que el color es vegi més intens. I després una capa de cola blanca per a que faci més fort el cartó i més protegit. Com a mi m'agraden moltes colors, jo he pintat cada figura d'un color diferent. És en aquest moment on la imaginació i la creativitat de cadascú es posa en marxa.
Aleshores, així vos deixo alguns exemples del que podem fer. Una vegada acabat, ja tenim a tots els muixaranguers i muixarangueres esperant per a jugar. Juguem? Espero que passeu bones estones gaudint del xoc que hem fet. Gràcies per acompanyar-me i fins a la pròxima.